Que vivíem tots tan bé, en tanta tranquil·litat, que és el que em demanes té. Érem com a bons germans d'una nena qui no té, i és qui tenia una pena, era dels altres també. Els vells morien, recordeu els sacrificis que per naltros varen fer. Els qui encara té els teus buenos, que se n'en cuidi molt bé, que ells de naltros se'n cuidaven i mos conseguiren bé. Per tot hi ha guarderies i cases. Només que hi vagis qui vulguis i els qui no que el deixin fer, que passegi per la feixa igual que sempre va fer, mirant-se aquell solet que en l'hivern escalfa bé, i els qui vol tenir fresqueta a sombra del llimoner. Jo ajut sempre els majors, comparteix la seva vida i m'agraeixen molt bé tota la meva companyia. Som la més pobra del poble, però amb amistat som rica, perquè hi ha molt poca gent que ja no en digui bon dia. Quan arriben aquells balls que són la meva alegria, amb sus nervis disparats sempre són ben recibida. Quants de veïns d'aquest poble els dons de la cada dia, que els meus